Molt bona tarda, amics i amigues d'Equip Especial. Molt bona tarda, especials seguidors del programa. Avui tenim un programa de luxe. Ens acompanyen 3 convidats. Havia de venir també el Pep Triques de Dracs, però no ho ha pogut fer perquè li coincidia l'entrenament amb l'horari de gravació d'aquest programa. I volíem portar 4 equips catalans. Al final portem 3. Ens acompanyen el Jordi Ventura de Terrassa-Rets. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Ens acompanya el Joan Tutusaus, per Pioners, que és el creador del programa que analitza l'actualitat dels pioners de l'Hospitalet. Hola, Joan. Bona tarda, Xavi. Bona tarda, Marc. Encantat. Ens acompanya també en Pol, que és el cap de premsa de Pagesos, de Barcelona Pagesos. Bona tarda, Pol Casaponsa. Bona tarda, benvingut. Què tal, com esteu? I, com sempre, el meu company de podcast, que és en Marc. Bona tarda, Marc, com estàs? Hola, bona tarda, salutació cordial. Tenim aquí una tortilla d'autèntic luxe, com comentaves, no, tu abans? Serà bastant maco avui, sí. Molt interessant. De fet, és tertúlia de prèvia de l'inici de la primera jornada de la Sèrie A, que comença... Ja tenim aquí, sí. Ja per fi comença aquest cap de setmana i és una temporada que es presenta molt interessant. El que vull preguntar primer, així en general, a tots vosaltres, és quina valoració feu dels primers mesos de la nova Junta Directiva de la Federació Catalana, recentment escollida en aquest 2024. Endavant, qui vulgui que comenci. Jordi, sisplau. Vale, jo pel poc que veig, no veig bastanta continuïtat, tot i que el president és un ex-ret i amic personal, però pel que veig, ell té moltes ganes i molt bones intencions, però costa molt de moure qualsevol tema aquí, de canviar hàbits i costums del tema d'aquí a Catalunya, de lligues i de flags i sèniors, cadets, tot àrbits, molt complicat tot. I de moment no el veig bastant continuista amb el que hi havia, i amb bones intencions, però ja encara s'ha de veure, és massa d'hora. Joan, segueix tu. No, doncs comentar una mica amb la línia que diu el Jordi Ventura, que és un esport minoritari on és molt difícil fer tot, és molt difícil canviar les coses que ja estan establertes i és molt difícil la gent que que innovi, doncs aplaudir i animar-la a que ho segueixi fent. Ja està, no puc dir més. Tinc gent coneguda i també crec que és molt important que hi hagi representació de tots els equips a les altes esferes, no? Sí. Pol. Bueno, no diré molt més. És un esport molt petit, com ha dit el Joan, i bueno, ara sí que de moment, pel que sembla, va seguint la mateixa línia com abans. No deixa de ser, de moment, pel que s'està veient, força continuista, però bueno, esperem a veure si poden donar el salt i seguir potenciant el futbol americà nacional, perquè, bueno, com podem veure, necessitem acabar de donar un salt i a veure si ho podem potenciar. Marc, endavant. Bueno, doncs aquí hem tingut, com bé sabeu, hem tingut el president, que ens va contar una mica el seu pla de mandat. També vam tenir el responsable de FLAC, el gran Javi Rivera, a la veu. Ens va comentar una mica les seves expectatives i, com bé diu, clar, és difícil una federació que té inèrcia. Si sou d'una federació minoritària també és molt complicat fer canvi i tal. Però jo penso que tenen voluntat de canvi, saps? Suposo que cal donar-li temps. Una mica més estan preguntant una mica les vostres impressions així de primeres, però cal temps per fer moure coses. Però jo penso que si hi ha coses es mouran segurament sí. Pol, deixa'm que et pregunti, com la temporada passada amb aquell partit final contra Cavaliers, veu sobreviure, esteu a la Sèrie A. Quin és el vostre objectiu com a equip en aquesta temporada? Bueno, jo crec que nosaltres des d'un inici no ens volem prendre en presses. Som un equip, un club molt jove, tenim pocs anys de vida i amb aquest poc temps que tenim hem aconseguit passar a Sèrie A, ara hi som a Sèrie A i ara ens hem mantingut.
Nosaltres l'any passat va ser el nostre primer any a la Sèrie A. Òbviament, potser en alguns partits hauríem pogut esperar millors resultats. Vam tenir millors i pitjors partits. Recordo, per exemple, contra Badalona, a casa nostra, vam estar a propet de donar la campanada. No esperàvem guanyar-los, però els vam tenir contra les cordes fins a l'últim quart. Contra Mallorca, Voltors, també van ser 2 partits molt igualats. I ara, doncs aquest any, l'any passat ens vam salvar per l'últim partit d'una manera força solvent, no tampoc vam patir en accés contra Alcobendas, però ara la veritat és que el que esperem aquest any és donar un pas endavant. No anem a guanyar la Lliga, ho sabem, no tenim tot aquest bagatge encara com per intentar lluitar per les primeres posicions, però sí que el nostre objectiu aquest any no deixa de ser reafirmar-nos com un equip de Sèrie A, com un club sèrio, seguir creixent. Tenim una plantilla molt jove i el que volem ara és créixer com a equip, a poc. Nosaltres, com a club, sempre hem intentat fer les coses a poc. No volem córrer. Creiem que hi ha uns tempos marcats per anar donant els salts endavant i aquest any el que ens toca no deixa de ser a veure si podem guanyar més partits a la temporada regular i seguir creixent com a equip i, sobretot, mantenir-nos lluny de les posicions de descens perquè el nostre objectiu principal no deixa de ser la permanència i créixer molt. Marc, endavant. Jo, una opinió formada en general partit de la Sèrie A, vols dir? Què faries? Una opinió general de la Sèrie A, que comentaves. Sí, no, repregunta el que tu vulguis. Perdona, que no t'he entès, perdona. Doncs mira, si vols parlem una mica amb el Joan, que com a company una mica del gremi, que has iniciat un podcast de futbol americà, pitjat al canal de YouTube de Pioners TV. Per felicitar, tenim més gent al vaixell per fer una mica de difusió del futbol americà a Catalunya i tal. Ha sigut bastant complicat iniciar l'aventura, diguem, o com ho veus? Bueno, complicat no. Jo crec que la gent encara no està acostumada a veure futbol americà. A la gent li has d'explicar una mica tot com funciona, però sí que ha sigut una mica revolucionari perquè vam començar fent això, després el Drax també va fer el seu Twitch, vull dir, jo crec que va estar xulo i que animo a Reds i a pagesos que també, perquè al final és una forma de donar visibilitat i de diguéssim, fer veure el futbol americà en unes xarxes on ara estan triomfant, que és tot el que és xarxes socials, podcast, vídeos en directe, creació de contingut. Al final, el que intentem des de Program és veure una mica dintre de Pioners, que és molt fàcil. Al final ha guanyat Pioners a Drax, ha perdut Pioners amb Drax, 24, però no saps què hi ha darrere, no saps que hi ha unes persones, no saps que hi ha una línia d'atac que són supergraciosos i que els has de treure en càmera, no saps què... I al final és una mica que vegin que és més que un partit on es fotren contra cascos amb els altres. És buscar una mica l'essència d'això, de dintre. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Estic una mica llegint part del vostre staff i dius, mare meva, és un staff molt Dragons, no? És a dir, veig que retorna l'Àlex Pacheco, teniu el Jordi Brugnani, Jacobo Sinise, Pascal Sendelbach, Charlie Take, Samu Romero, Mamadou Ka i el Jason Tillery, que havia estat també en el coaching staff de Barcelona Dragons aquesta última temporada, i el Xavi Gonzalo. Mare meva, quina plantilla! Bueno, els Dragons que teníem, la majoria ja estaven aquí, però sí que s'ha incorporat aquesta gent que dius tu
El Tibor, aquest estiu vam tindre un problema que el nostre coordinador ofensiu i el Charlie López, per temes personals, no va poder continuar amb nosaltres i en aquest estiu hem tingut de córrer bastant per reestructurar tot l'estaf. Hem tingut, jo crec que molta sort en comptar amb el Xavi Gonzalo i amb el Jason Tillery, que són les dues incorporacions a l'estaf. I arrel d'això, suposo que algun jugador s'haurà animat de conèixer aquesta gent, com tenim gent algú que ve de Drac, com Mario Pérez, i urologuis. Quan està de Sèrie A, crida la gent a venir per conèixer nous clubs i nosaltres estem molt contents. Nosaltres, com Pagesos, suposo l'any passat, el que costa és arribar, però encara costa més mantenir-se. I nosaltres, amb tota la humilitat del món, intentarem aquest any a veure com va. Segurament cometrem errors, esperem que no siguin greus i intentar mantenir-se, perquè jo crec que 4 equips de Sèrie A a Catalunya està molt bé, perquè fossin més, però s'haurien de mantenir, que això fa que sigui un motor per a altres clubs i per al moviment. Estic molt content que Pagesos es quedessin, Pioners i Dracs que ja estaven, i nosaltres, i de fet, a part de Mallorca, és un grup completament d'equips de Catalunya, que el tema de desplaçaments ajuda bastant, també. Però nosaltres això, el tema Dragons ha sigut casualitats, el tema de l'estaf va ser malauradament per no poder ser comptant amb el Charlie, i els que han aconseguit quedar de l'estaf de l'any passat, més aquestes dues incorporacions que ens feien falta. I els jugadors, ja dic, la majoria ja estaven aquí, però bueno, els que han vingut, benvinguts siguin. Marc. Primer, sí, aprofitem per seguir una mica el fil de Dragons, no? I parlo amb el Pol de Pagesos, si us sembla bé, que hem vist que heu incorporat com a nou coach General Alfonsín, que és ex de l'estaf de Dragons. Atenció amb el suport de Michael Sam com a assistent, que Sam estava ensenyant, si no m'equivoco, estava junta de Pinto Gol, vaig a l'anterior temporada amb Censo. No sé com ha sigut de contactar amb aquesta gent i tal perquè vinguin a Pagesos i tal, en un equip com el vostre i tal, no sé com ha sigut la gestió, diguem. Sí, a veure, el Genaro ja està amb nosaltres des de l'any passat. El Genaro va arribar aquí a Barcelona de la mà dels Dragons ara fa 2 anys i bueno, ja l'any passat va decidir quedar-se aquí a Barcelona i va entrar per Pagesos i va entrar com a coordinador defensiu. Aquest últim, bueno, com a coordinador defensiu i jugador, perquè ell també havia jugat a Mèxic i també el vam tenir com a outside linebacker o de strong, també va jugar alguns partits. I res, aquest any ha tornat a anar amb Dragons, ha estat del primer i el segon staff. El segon staff va fer de coordinador defensiu, jugaria. I doncs ara, ja amb l'experiència d'haver-lo conegut l'any passat, doncs s'ha decidit donar-li el head, aquest any farà de head coach, ja deixarà el terreny de joc, en teoria. No sé que al final no devalarem res, però en teoria farà d'entrenador principal. I el Michael Sam ha arribat a Barcelona després d'haver estat per Europa aquest últim any, però ja havia estat també prèviament en els Dragons. No sé si ara fa 2 o 3 anys havia estat. També començar com a entrenador, juraria, i va acabar jugant aquí en els Dragons. I res, va decidir que volia tornar cap aquí a Barcelona i ens hem mogut per intentar que apostés per nosaltres. Coneixia el Genaro i ha estat una incorporació més orgànica del que podria semblar a priori, perquè ja ve amb el vincle de Barcelona, que ja havia viscut aquí, també la seva relació amb el Genaro, i doncs al final nosaltres li hem obert les portes i ha decidit apostar pel nostre projecte, igual que el Genaro. Ara tenim un staff com amb el Michael Sam molt fort, gent que en sap molt de futbol americà, i això és el que estem intentant transmetre als jugadors nous i amb els que ja porten anys amb nosaltres, més experiència i aprendre coneixement nou del futbol americà.
Joan, perdona, una pregunta per tu. Primer partit de la Sèrie A aquesta temporada contra Dracs. La història entre els enfrontaments dels últims 7 anys entre l'Hospitalet i el Pioners de l'Hospitalet i Dracs de Badalona és absolutament favorable a Dracs. Hi ha tanta diferència entre Dracs i vosaltres? La història, com molt bé has dit tu, si mires la història, s'iguala tot bastant. S'iguala tot bastant. Sí. Però sí, fa uns anys que Dracs no ho podem negar, és superior a Pioners, però jo, igual que el Jordi i el Pol han sigut molt... Entenc per estar en una altra posició, que no estic jo, jefe de premsa, i jo puc dir una mica més, i el head coach, jo puc dir una mica més el que penso personalment. Hem de ser una mica més egoistes. Jo agafo l'últim partit que vam tindre contra Dracs, on la primera part va ser desastrosa, però la segona part la defensa va mantindre molt bé a Dracs, que és molt difícil, i em quedo amb això, amb la història i les estadístiques estan per trencar-les, no? Vull dir, tu vas al casino, sempre surt el vermell o el negre, doncs quan surten 10 vegades el vermell, alguna vegada sortirà el negre, no? I em quedo amb això, amb la possibilitat de trencar aquests 7 anys que dius que no guanyem a Dracs. Serà complicat, i tant. Dracs té un equipàs i fa les coses bé, però és futbol americà. També el que li comentàvem abans fora de connexió amb el Jordi, que Ossos ens tenia guanyat el partit en l'últim atac, anàvem empatats, estaven a punt d'anotar, un fumble recuperat, 12 anys de Pioners i cap a casa. Vull dir, el futbol és així. Tampoc em vull créixer i dir no, guanyarem a Dracs, és molt difícil. Però que nosaltres anirem a per totes. Abans parlàveu d'objectius. L'objectiu de Pioners és superar la temporada de l'any passat. L'any passat vam arribar a semifinals i vam perdre per 3 punts. En l'última jugada se'ns va escapar tot. Superar això ja seria un gran què. Una pregunta pel Jordi. Vosaltres heu incorporat un altre cop a l'Àlex Pacheco, però l'Àlex Pacheco va tenir una lesió molt greu la temporada passada. M'agradaria saber com està, si està per jugar o quina és la previsió d'incorporació i si pots o vols dir-me de què el fareu jugar. Doncs sí, l'Àlex, malauradament, aquest estiu va tindre una lesió bastant greu. S'està recuperant i tot i que tots els passos que ha fet són correctes i va molt ben encaminat, creiem que per aquest primer mes arriba un pèl just. Es perdrà els primers partits, no ho podem tenir amb nosaltres, malauradament, però preferim que estigui bé la salut, que estigui 100%, que estigui amb tota confiança, tot i que ell ja corre, ja es mou, ha vingut a alguns entrenaments d'aquesta pretemporada per conèixer el sistema i tot això, però jo crec que aquest mes de gener encara li costarà, no crec que estigui al 100% i esperarem que estigui recuperat per poder comptar amb ell. Quin és l'objectiu de Reds aquesta temporada? L'objectiu és competir. Nosaltres sortirem a tots els camps a competir. Després, a vegades, per detalls, es pot guanyar, es pot perdre. Ja està comentant el company de Pioners que ells per 3 punts no arriben a la final. Els pagesos veus els partits i dius, ostres, han perdut, però després analitzes bé els partits i sí, han perdut, però hi ha alguns cops que la cosa no ha anat també per petits detalls. Nosaltres també podem arribar aquí amb molta il·lusió, moltes ganes, i per petits detalls també acaba perdent els partits, però la nostra idea és competir-los i quedar-nos a Sèrie A, perquè és un projecte que, com el company de Pagesos diu, que aquests equips portem anys a Lliga Catalana treballant per això. Ells van tindre l'oportunitat de guanyar la final de Sèrie B, merescudament, estan a Sèrie A, i nosaltres també, ja et dic, amb tot el respecte, nosaltres respectem tots els rivals, que si no ho féssim seríem una mica fora de to, i anar a competir. Nosaltres sortíem, si no ens haguéssim apuntat. Si haguéssim pensat que perdem tots els partits, ja no t'apunten a Sèrie A. Nosaltres la idea és estar aquí
jugarem contra Pagès el primer partit, ja ens veurem les cares, a veure com estem uns i com estem els altres després d'una temporada sense veure'ns. I després Voltors, que és un desconegut, Dracs, que és a priori el favorit, però sense desmereixer Pioners, que són els dos equips grans de Catalunya durant molts anys. I això, nosaltres la nostra idea és aquesta, competir, donar la millor versió nostra i després ja es veurà. Marc, dispara. Sí, doncs mira, si em permeteu, volia tancar una mica la carpeta de l'estat de Pagès d'abans, que és més d'una coseta que volia comentar, que he vist que aquí a Pagès es renota l'estaf amb el Cesc Vidal, David Esteve, Humbert Puiggener i Xavier Orenya a càrrec d'equips especials, com nosaltres, una mica el nom. I a part, per una altra banda, també heu recuperat a Toni Ceballos, que va ser l'artífex de l'ascens, com a coordinador defensiu, no? Si no m'equivoco. Entenc que vosaltres teniu que fer una feina vàlida aquest any i voleu una mica assegurar la temporada. Penso que s'han estat força sòlids per aquest any. Veniu amb més garanties que la temporada anterior, segurament. Bé, bueno, el Toni l'any passat no va ser amb nosaltres per... Però l'anterior vull dir. Quan estava a Lliga... Sí, fa dues temporades ell va ser l'entrenador que ens va portar fins a la Sèrie A. És una persona que ha mamat futbol americà des de ben jove. És una persona amb moltíssima experiència al capdavant de banquetes per tota Catalunya. I l'any passat no és que marxés i aquest any tornés, sinó que l'any passat no va poder formar part de l'equip tècnic per problemes personals i aquest any ha tornat. L'any passat tampoc va estar... No és que estigués absent, sinó que no va tenir la possibilitat de ser en molts partits i ja cap al final de temporada ja va tornar a estar amb nosaltres. Però, bueno, uns problemes el van deixar fora durant la primera part de temporada i per això l'any passat podríem dir que no va ser el head coach titular, però bé que sí, és cert que igualment venia a molts entrenaments i de facto no deixava de ser el nostre entrenador principal. Tot i que l'any passat el Pancho, que també és el nostre president, va haver de donar un pas endavant per aquesta absència del Toni gran part de la temporada. Però, dit això, sí, recuperar-lo és tot una alegria per nosaltres. El Toni defensivament ens ha portat moltíssim durant tots aquests anys. Jo crec que a Catalunya, a la Lliga Catalana, ja vam demostrar que durant molts anys no vam ser el millor equip, però sí que és cert és que teníem una defensa molt sòlida. Carles ho sap bé. De fet, nosaltres vam pujar a primera ara fa 2 anys, després de 2 finals on la nostra defensa va tirar de l'equip. De fet, a la que va ser la final de la Sèrie B, perquè van ser 2, la catalana i la de la Sèrie B. La catalana la vam guanyar en un partit amb més punts, crec que van ser 21-20, però la de la Sèrie B va ser un 6-0 amb un pick-six de la nostra defensa. Per tant, sí, recuperar el Toni serà vital per nosaltres i perquè la nostra defensa torni a recuperar aquest esperit que ens caracteritzava fins a l'any passat. M'agradaria fer-vos una pregunta a tots tres i que la contestéssiu com vulgueu. I és la següent. Històricament, el futbol americà a Catalunya o el futbol americà nacional havia basculat, havia tingut el pes a Catalunya. Això ha transmutat cap a Madrid fa uns anys. M'agradaria saber la vostra opinió de les raons per les que ara el domini del futbol americà està a Madrid i què s'hauria de fer, sota el vostre criteri, per recuperar la preeminència del futbol americà català. Joan, t'ha tocat. Doncs efectivament, Madrid té ara mateix, jo crec que com ha passat sempre, per ubicació és molt més fàcil que repesqui jugadors de molts jocs que li agradi el futbol americà i jo crec que Catalunya va començar a ser molt fort perquè Dragons va fer molt bona feina i va tindre molt bona repercussió aquí a Catalunya. El que passa que a l'època, estic parlant de fa molt de temps, però a l'època, això m'ho deia un veterà de pioners, un old pioner que em deia
a l'època que Bifiter, que estava Bifiter, que ens donaven molta pasta, no vam saber aprofitar aquests diners, no vam saber crear, que es va fer, però no el suficient, es va tirar molt d'imports, de tirar el diner, d'anem cap allà, en vez de crear escola, d'invertir-lo en camps, no sé si m'explico. I al final, doncs ara s'està tornant a agafar equips petits, a fer escola, a que els júniors tirin endavant, a agafar cantera. I referent a que Madrid, al final Bravos té un paper molt important, Dragons ha passat el que ha passat, Jordi ens ho explicarà millor, però Bravos ho està fent molt bé i al final tira molt i jo crec que estratègicament estan molt ben situats per agafar gent de tot arreu. Jordi, tu què penses? No ho sé, jo desconec perquè acabo d'arribar a Sèrie A, pel que veig també pot haver un factor d'ajudes institucionals, perquè al final, si tenen recolzament jo sé, per exemple, pels equips que esteu a Barcelona, supercomplicat trobar camps per entrenar, els horaris, nosaltres estem a Terrassa, que estem una mica allunyats, i ja tenim algun problema, i suposo que, no sé, al final també de la bona feina que han fet alguns clubs com Black Demons o els Rossos, que porten molts anys. Però a mi també tenen circumstàncies que desconec institucionalment. La FIFA ara està dominada per gent de Madrid, que no és que influeixi, però al final tot influeix una mica a nivell institucional, que puguis tenir més o menys ajudes. Aquí tenim unes feinades per aconseguir rascar alguna cosa d'ajuntaments o generalitats, és molt complicat, també perquè no sé si és perquè hi ha molts equips, però suposo que m'ha dit també a nivell de tot l'esport, no només futbol americà. I a millor aquests temps Bravos es veu que té, per exemple, per començar, millor estructura a nivell econòmica, que tenia aquests Dragons d'aquesta última època, que ha sigut clau. Al final s'ha anat diluint tot perquè és impossible mantenir una cosa tan cara de mantenir com un equip professional viatjant per Europa si no tens un ingrés, perquè el que arriba d'entrades i publicitats és molt poc, si has de tindre alguna cosa més, però si no és totalment impossible i inviable. Nosaltres, al nostre petit terreny, que són equips de Sèrie A com en Reds, el salt de la Sèrie A, per exemple, ja ens està veient que econòmicament hi ha unes despeses que són importants, que si no et cobreixes pot ser que a la llarga t'acabi perjudicant. Nosaltres, Reds, vam estar a Sèrie A i per les males gestions el club va desaparèixer 2 anys. Vull dir, no hi havia cap secció de Reds. I per això suposo que si tens unes estructures més ben formades, jo, per exemple, m'agrada molt que Pagesos en tan poc temps fent les coses superbé, creant la base, que és les categories inferiors, hagi arribat on està. Pioners ja porta molts anys, les categories inferiors de Pioners molts anys han estat allà. Jo crec que la clau és això, invertir en entrenadors i en formació, i no sé si a Madrid es fa, és que desconeixo. Jo coneixo els 2 grans equips de Madrid, les altres de la Lliga Madrilenya les coneixo relativament perquè vam jugar l'any passat la Sèrie B, que hi ha Pinto Golbats i altres equips que ens vam enfrontar amb ells, i la diferència de nosaltres era molt gran, i que no ho sé. Nosaltres, com la Sèrie B l'any passat, vam jugar amb equips de València, Múrcia, Alacant i Madrid, i l'anterior amb gent de Canàries, i el nivell de Catalunya seguia sent bastant diferencial respecte a aquests equips. Jo suposo que els 2 grans de Madrid són molt grans ara mateix. Els altres no desconeixo com estan. Pol, la teva opinió? Sí, jo amb això coincideixo bastant amb en Jordi. Crec que quan parlem del domini de Madrid de Catalunya, oblidem que l'estructura catalana també és, no sé si més gran o no, però que, per exemple, ja es va veure a Terrassa l'any passat com de dominant era respecte als altres equips de Sèrie B, i que realment no... Doncs el nivell potser de Catalunya en el que és tota la base de tots els equips, no només els que estan a Sèrie A, sinó els de Sèrie B o els de la Lliga Catalana, doncs
també segurament és molt alt i potser hi ha més repartiment. Jo això realment ho desconec, però entenc que també tenim més equips aquí a Catalunya que no pas els que hi ha a Madrid, en tota la província, i per tant això també reparteix el talent. Vull dir, si nosaltres som 15 equips i Madrid en té 5, la repartició del talent és molt més elevada entre els equips catalans que no pas els de Madrid. Dit això, també hem parlat del tema de Bravos o Dragons. Jo crec que això el que hem de fer és separar-ho, perquè realment no té res a veure amb el que és l'estructura de la Lliga Nacional. Bravos també és aquest any, podem parlar que ho ha fet molt bé, és cert, ho han fet molt bé, però també haurem de veure si són capaços de mantenir-ho en el temps. Els Dragons van arribar encara amb uns inversors amb capacitat econòmica, també ho van fer molt bé durant uns anys i els Dragons, hòstia, van fer temporades realment bones, igual que les que ha fet aquest any Madrid. Llavors, bueno, jo deixant a banda això, que és un tema més també amb molts més imports, una estructura completament a part i a banda de que molt talent que hi havia a Madrid, hi havia molts jugadors que eren d'aquí, fins i tot catalans. Per tant, vull dir que no entraria en comparar Dragons i Bravos perquè crec que això es queda una mica a banda i al final és una comparació que és avantatgista per Madrid perquè és el primer any d'inversió contra el 5è o 6è any d'inversió a Dragons, que per tant ja has perdut molta capacitat econòmica pel camí i que podríem dir que els estadis estaven iguals de plens tant a Madrid com a Barcelona, que és poc plens. Llavors, dit això, hem de veure també com acaba evolucionant el tema de Bravos. I tot i així, puc estar d'acord en que ara mateix a Madrid hi ha 2 equips que semblen superiors als que tenim aquí a Catalunya. Crec que Dracs, tot i així, ha aguantat molt bé la compostura aquests darrers anys. Òbviament hi ha hagut victòries per part de Madrid importants, igual que hi havia fins ara. Però tot i això, jo crec que el que ens hem de quedar és amb el que han fet alguns equips de Madrid, amb el que és la cantera. Han fet una estructura de cantera molt forta, han apostat molt per ensenyar als nens des de la base i això és el que Catalunya, durant alguns anys, potser ens n'hem oblidat una mica i hi ha hagut alguns equips que han decidit no apostar per la cantera. I ara el que jo crec que ens hem de reafirmar és que els nanos aquí a Catalunya o els creem o no en sortiran. Vull dir, no podem anar... No és com el futbol, no ens podem comparar amb el futbol que... O sigui, a mi falten jugadors, doncs vaig al barri del Cantó a robar-li jugadors, perquè no n'hi ha tota aquesta base. I, per tant, el que hem de fer és seguir apostant per créixer en les nostres zones. Cada equip més o menys es reparteix una zona ja a Catalunya, Terrassa, l'Hospitalet. Vull dir que el que hem d'intentar fer és agafar els nanos, ensenyar-los el que és el futbol americà, intentar que els agradi, perquè el que és més important és que els agradi i a partir d'aquí ja naixerà talent i ja tornarem a competir. Dit això, no crec que estiguem tampoc ans lluny. No ens han tret tant d'avantatge. Recordem que fins fa 3-4 anys Badalona era clarament el vencedor cada any. Per tant, vull dir que calma, no ens hem d'alarmar. I fa 10 piures. Marc, dispara. Anirem acabant perquè el Jordi Ventura ha de marxar, que té d'entrenament ara i li arriben els imports, no? Clar. Sí, has donar la benvinguda. Doncs, vols fer alguna pregunta més, Marc? Sí, aprofitaré, la veritat que Marc, sí. Aprofitaré per seguir amb l'estaf aquest cop de Reds. Si m'equivoco, em corregiré, perquè abans estava comentant la connexió amb Dragons. Potser ho he comentat i no m'he entrat ara, no me'n recordo, però clar, teniu aquest any, incorporeu a Jason Tillery com a nou coach associat, no sé aquesta figura més estranya, que estava a staff de Dragons també. Sí. El Jason i Tillery li diem coach associat perquè ens ajuda a totes les facetes del joc. En defensa, atac, episodis especials, és una persona que en sap molt. I després també hem incorporat el Xavi Gonzalo, que porta una trajectòria tota la vida a Dracs, i per les circumstàncies de com va acabar Dracs l'any passat i que nosaltres també, malauradament, no vam poder comptar amb el nostre coordinador ofensiu, perquè problemes personals no va continuar amb nosaltres aquest estiu, vam contactar un amb l'altre i ens hem entès i estem contents amb aquestes 2 incorporacions, més la que teníem de Ramon Figueroa, del Raimon i el Lluís, que ajuden a l'atac,
i no sé, tenim molta il·lusió, moltes ganes, però ja et dic, nosaltres sobre el paper som l'equip que arribem nous i l'únic que venim amb tota la humilitat de competir a qui sigui i ja es veurà com van les coses. Bàsicament és això. Jordi, dic, si per aquest cap de setmana no arriben els imports, no passarà res, eh? Que dormin bé, que no tinguin jet lag. Ja les setmanes vinents ja s'incorporen. Tranquil. Jo a vosaltres, per exemple, pagesos, li comentava abans d'entrar a transmissió, a part de les incorporacions a l'estaf, no sabem absolutament res. Aquest any no sé si hi ha més misteri, per exemple, altres anys... Mira com riu el Pol. Nosaltres, per exemple, altres anys veiem en xarxes socials que Drax portava fitxa natal, la qual aquest any tampoc diuen res. Un ha dit Drax, no han volgut dir res més. Jo anava a dir, però al final... Digues. Sí, informació reservada, això. Sí, Ningú diu res. Ningú diu res i aquest diumenge sortirem al camp i a veure que tenim uns i que tenim els altres. Això al moment està bé. Estem per baix i a veure què passa. Bueno, Pagesos l'ha incorporat a un tackle ofensiu dels Groningen Giants que es diu Aaron Werheim, no? Que és un tio que es veu que és veterà. Què ens pots dir d'aquest? Ens pots dir alguna cosa? I així aliviem una mica l'ansietat del Jordi. No, tranquil. No. És una bèstia, és un tio que no sé si pot 2 metres d'alçada i d'amplada. És un tio que és una bèstia, més tècnicament és molt bo. O sigui, un tio que per la línia ens ajudarà moltíssim, empuja, el cobreix bé. O sigui, el tio té molta experiència i la veritat és que ens anirà d'allà més bé. És holandès, oi? Sí, és holandès, però no sé si té família alemana o... Vale, no sé ben bé d'on és. Vale. Sí, però juraria que sí, que és holandès, és dels Països Baixos. Molt bé. Jo, és que em fa patir el Jordi perquè ha de marxar. No, tranquil. Ara sí, ja t'ho deixaré. Ha estat molt a gust aquí amb vosaltres i sempre que vulgueu aquí estarem per conversar. I tant els de Pioners com Pagesos i Dracs, que no hi són ara, ens veurem als camps i estic molt content perquè porto molts anys al futbol americà aquí a Catalunya que hi hagin 4 equips de Sèrie A i puguem ser equips competitius i puguem, a veure si entre tots, donar guerra al lobby de Madrid i tornar a recuperar el futbol americà a Catalunya, que és on més va néixer i on més afició hi ha hagut sempre i això s'ha de notar. Al final... I que serà una lliga igualada. Sí, això, que sigui igualada, que siguin partits que la gent vagi a disfrutar-los i ja et dic, estic molt content que els 4 equips catalans que hi ha a Sèrie A i si es pogués incorporar algun que tingués intenció, encantat, perquè al final és una salt de qualitat a cada equip que al final passes de jugar a la Lliga Catalana, que és molt competitiva, a Sèrie A ja és un altre nivell i t'obliga a millorar en tots els aspectes, amb estaf, estructura i tot, i això al final no pot ser més que una millora amb tots els equips que estem a Catalunya i nosaltres estem ara a la Sèrie A, però ja et dic, hi ha molts equips, Bocs, Urolokis, Búfals, de tota la vida, que podrien estar, si poguessin estar incorporats a la Sèrie A, doncs ells ja hi han estat, tots aquests equips, rookies, tots aquests equips han estat a Sèrie A, vull dir que no... Haurien de tornar a anar a Madrid i dir-los que encara estem nosaltres aquí per deixar-los les coses clares. Els dominadors del futbol americà aquí sempre han sigut els equips de Catalunya i mica en mica, a veure si entre tots donem més guerra. I una cosa, encantat d'estar amb vosaltres i amb el Pol, ens veurem diumenge, a veure quines sorpreses tenim uns i els altres. I amb els Pioners, molta sort per la Lliga i també ens veurem per aquests camps. La segona jornada? Sí, que veniu a Terrassa, crec, sí. El nostre primer a Barcelona i la segona contra Pioners i després Dracs. Ja ens heu guanyat, Jordi, ja ens heu guanyat aquest any. Però no té res a veure, les copes i això no té res a veure, aquí tot canvia molt. Per bo i per dolent a vegades. Un plaer. Encantat. Moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres. Quedem agraïts. Moltes gràcies, Jordi. Que vagi bé. Vinga, fins una altra. Adéu, bona nit. Adéu. Adéu.
ja també per anar acabant amb els altres, Pol, ja que estàs aquí i ets el cap de premsa de Pagesos, em permetràs que et faci un atracament amb Armada? I és perquè la Marc Martín ha tornat després d'haver jugat a Ottawa University Flag i ja que ets el cap de premsa, a veure si la podem portar al programa un dia i li fem una entrevista. Sí, i tant, avui parlarem amb ella. Sí, que aquí parlem molt de flac. Sí, sempre. Sí, de fet, la majoria dels programes anteriors ens hem centrat més en el flag i m'agradaria que ens expliqués la seva experiència. Sí, home, pot ser maco, l'experiència està... Deu ser superinteressant. La Lliga Canadenca segurament serà molt interessant, sí. I, bueno, doncs, moltes gràcies també per venir al programa d'avui. Joan, des de la teva perspectiva del podcast intern de Pioners, moltes gràcies per donar-nos el teu temps. Pol, moltes gràcies també per haver vingut. És un plaer, ha estat un plaer, ens ho hem passat molt bé. Molt bona sort en la competició que comença i espero treure el temps per venir almenys a un partit a cada un dels equips. Als camps algun dia, a veure si podem. Dels equips catalans. Depèn de feina i de... Però bueno, ho intentarem. I gràcies a vosaltres i el Pol i el Jordi ho han fet molt amè. Jo us demano les gràcies perquè m'esperava més salseo, estava preparat aquí amb les meves armes, però us heu portat... Doncs tira. No, us heu portat molt bé, No, em preguntaran per això, em preguntaran per l'altre, però no, veig que l'has anat esquivant molt bé. Som aquí, fem comunicació. I que és un plaer, que m'agrada que compartiu aquest hobby que és el futbol americà i que és els podcasts que a mi també m'agraden molt i que si veniu al camp de Pioners, si no estic retransmitint, vull dir, estic per allà i que el que necessiteu. A veure si parlem un altre dia per fer una mica valoració de la temporada i tornem a comentar si voleu també. I si necessiteu que vingui algú de Pioners, només molt bé. Jo els hi dic que ja veiem què diuen. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Tant Joan per part de Pioners com Pol per part de Pagesos. Si alguna vegada creieu que necessiteu els nostres micròfons per qualsevol cosa, els teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies per venir. Ens veiem en aquests camps de Catalunya. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres continuem amb el programa i... El cafè, sí. Perfecte. Sí, ja us alliberem. Molt, un plaer. Moltes gràcies. Adéu. Bé, una tertúlia interessant, Marc? Sí, ha estat molt bé. Sí, molt interessant, la veritat. Una gent molt maca tenim al futbol americà. Però aquest és interessant, perquè som 4 equips catalans i a més els voltors. Sí. Ara comentarem una mica seria Lliga, ara comentem. Si encara ens queda una miqueta de menú encara. Sí. Seguim parlant de la Lliga Nacional de Futbol Americà, que com ja sabeu comença aquest cap de setmana. Hi ha 2 conferències, la conferència oest i la conferència est. Com estan confeccionades aquestes conferències, Marc? Doncs Black Demons s'encapçalen a la conferència oest, on competiran contra Osos de Rivas, Caminos de Coslada, Gijón Mariners i, atenció, que ara comentarem Zaragoza Hurricanes. Els zaragozzans canvien de conferència aquest any després d'haver militat a l'est les seves campanyes. Que això em penso jo que segurament deu ser degut a l'ascens de Terrassa Reds per fer l'equilibri de clubs, com que l'any passat, aquesta temporada passada, els Pagesos van guanyar el playoff d'ascens al Alcobendas Cavaliers, si no m'equivoco, sí. Serien 6 equips a la conferència est, s'han canviat Zaragoza a la oest. Es queden 5 i 5. I que per l'equilibri de grups, segurament deu ser. Imagino que deu ser això. I la conferència est, que és la conferència catalana, com ja hem dit, la nostra, estan Dracs, Pioners, Voltors, Pagesos i Reds. I Terça Reds, sí. Després de guanyar Sèrie B aquest any, doncs... I només recordar que la fase regular costarà 10 jornades i finalitzarà el cap de setmana del 29 i el 30 de març. Els 2 millors classificats de cada conferència es classificaran directament per les semifinals, que es disputaran a partit únic al camp dels campions de grup. Atenció a això. Les semifinals estan programades per cada setmana del 12 i el 13 d'abril i la gran final, l'Spanish Bowl, se celebrarà el 17 a 3 de maig. Encara amb seu per determinar, imagino. Segurament sí, encara queda molt, sí, encara falta... Sí.
També comença la 37a Lliga Catalana. Totes les competicions comencen tot seguit, no? Correcte. I arrenca el dissabte de l'11 de gener, que és aquest proper dissabte. Aquest dissabte ja comencen, sí, correcte. I són els mateixos 8 protagonistes del curs passat, no? Que són? Els mateixos, que són Argentona Box, a més dels Rebels, que van quedar primers aquest any, Argentona Box, Castell Platja de Dux, Barcelona Búfals, Barberà Rookies, Barcelona Uroloqui, Lliça de Vall Panthers i els Reus Imperials. Un any més el format de Lliga Catalana es manté sense canvis. La Lliga Relor constarà de 7 jornades on els equips s'enfrontaran un cop entre ells i finalitzarà cada 2 setmanes del 12 al 13 d'abril. Els 4 primers classificats accediran a semifinals programats per al 25 al 27 d'abril. El torneig culminarà amb la gran final que coronarà el nou campió el cap de setmana del 10 i l'11 de maig. I també una Lliga Catalana força interessant també pot estar. Si sou del municipi o voltants de cada club, us recomano que aneu perquè també pot estar bé la Lliga Catalana. Per exemple, els companys de Terrassa Reds i de Pagesos fa poc competint aquestes divisions i molt bon futbol americà. S'aniem també que no tot és Sèrie A, no? O sigui, que les dues competicions són interessants. Sí, està clar. De fet, la temporada passada vam veure molt bon futbol americà a la Lliga Catalana. I tant, sí. Els Ducs van fer un any molt bo, tot i que al final van guanyar Rebels, però bueno, ha estat molt interessant estar el freca-freca aquest entre els dos equips. Però a l'inici de les competicions de tàquel de la Sèrie A i de la Lliga Catalana no són els únics. També comença o es disputarà aquest diumenge, 12 de gener, la Final Four de la Copa Catalana Cadet de futbol americà, on es decidirà el nou campió de la competició. Com ho tenim, això, Marc? Doncs mira, la Sèrie serà al camp de Can Boada de Terrassa i veiem que les finals s'arrencaran a les 5 i quart amb els següents duels. Dracs Reds i Argentona Box contra les Iglesis de Catalunya, de Perpinyà. Els guanyadors es jugaran el títol en la final, que començarà a les 6 i quart, i a la mateixa hora també es disputarà el partit per tercer i quart lloc. També la quart també força apassionant. Si esteu prou de Terrassa aquesta setmana, també aneu que pot estar força interessant també. Dir-vos que Pioners de l'Hospitalet està buscant jugadors per crear un nou equip de flag i està buscant nens majors de 8 anys. Els entrenaments seran els dilluns, els dimecres i els divendres de 6 de la tarda a 7:15 de la vespre al camp municipal de Gornal. I també dir-vos que els Torredembarra Lizards també busquen jugadors pel seu equip de flag sènior i entrenen cada dimarts de 8 a 9:45 del vespre al camp municipal de Torredembarra. Alguna cosa més, Marc? No, fins aquí ja hem fet el pur, ja hem fet el cigarret i ja cap del sopar. Molt bé. Bueno, per acabar, recordeu que hi ha 2 partidarros de Sèrie A Catalunya aquest cap de setmana, el Pioners Dracs a l'Hospitalet i el Pagesos Reds a Barcelona, si no recordo malament, al camp de la Taixonera. Jo no podré anar-hi per motius de familiars més impossible aquest cap de setmana, però us informarem puntualment i intentarem fer una crònica d'aquests partits i veure com es va desenvolupant la competició, no? I res, doncs, si no teniu... Digues, Marc. Molt bé. Bastant rodó avui el programa, sí, la veritat. He de confessar, no? Sí, de fet, per ser el primer programa del 2025 està prou bé. A veure si podem entrevistar a la noia de Pagesos de flag que ha estat jugant a Canadà. L'esportista amb molt talent. Potser serà olímpica, tot el que et dic. Sospito que serà olímpica, segurament. Estarà molt bé. La Mar Martín, que ha estat jugant a la Lliga Canadenca de flag, a la Ottawa University Flag. Bé, res més. Moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies per escoltar-nos. Si us ha agradat, punyito per arriba, subscriviu-vos al canal i recordeu sempre que els petits canvis són poderosos. Bona setmana a tothom. Adéu.